El tinent d'alcalde de Barcelona, Ramon García Bragado, ha estat rellevat de les seves atribucions d'urbanisme després que aquest migdia s'hagi conegut la seva imputació en el cas de l'hotel del Palau de la Música. Continuarà com a regidor i tinent d'alcalde, però no s'encarregarà de l'àrea d'urbanisme. Així li ha proposat a l'alcalde i així li ha acceptat Jordi Hereu. He acceptat la petició que m'ha fet el senyor Ramon García Bragado de ser rellevat provisionalment de les seves funcions com a regidor d'urbanisme. El motiu és, en primer lloc, assegurar la total garantia dels processos urbanístics i, en segon lloc, per tal de garantir la seva pròpia defensa mentre duri el procés judicial en curs. Home, sí, m'ha sorprès perquè estic més que convençut de que no he fet res malament, al contrari, he impulsat aquest projecte urbanístic amb l'energia en la que poso en tots els temes importants per a la ciutat i per tant m'ha sorprès, per una vegada feta, doncs el normal és acudir a la crida de la justícia i per tant respondre i participar i contribuir a clarificar totes les qüestions. Hereu també ha apartat temporalment de les seves funcions el gerent d'urbanisme, Ramon Massaguer, que també és un dels nous imputats en el cas. L'últim dels imputats és l'arquitecte que s'havia de fer càrrec de l'hotel, Carles Díez. La jutgessa instructora acusa a tots tres d'haver amagat el canvi de titularitat dels edificis en favor d'Olivia Hotels perquè no hi hagués cap problema amb l'aprovació del projecte. Ja van declarar com a testimonis i el proper 12 de juliol ho hauran de tornar a fer ara com a imputats.